Si fa no fa teatre, ens va portar durant les nits de divendres i dissabte la comèdia San Edredon 69. Inspirada en diversos textos de Sergi Balbel, Carles Alberola i Roberto García, naixia la comèdia San Edredon 69, sota la direcció de Bertus Companyó i amb un repartiment de 10 actors i actrius, amb l'objectiu de fer riure el públic, exagerant unes situacions en les quals els personatges hi semblen tenir relació. Per exemple, unes mares que n'estaven fartes dels seus fills, que es reunien per fer una teràpia materno-filial, fins un director d'una empresa que buscava una nova secretària mitjançant un càsting que representaven durant l'obra. O com també el consultori mèdic d'un tal doctor Raül que curava qualsevol mal, fins i tot els mals de cap. Però si no t'he tocat res. Clar, tu que tens aquesta mata de cabell, aquesta mena de merda, de balena, de lleó, de fill de puta, em quedaria allà per dintre. Durant l'obra anava apareixent un dubte, i és que no se sabia si l'única beguda que prenien els personatges durant la representació, el vi San Edredon del 1969, tenia un gust dolç o era sec. Per qui volgués resoldre el misteri, podia tastar aquest vi abans de marxar.